tenia moltes ganes i molta il·lusió perquè, diguem, en este poble, esta tradició, la volem tots a tot el carrer. Conforme està la mala enfermedad d'esta de la Covid, pues no sabíem segur si anàvem a fer-los o no anàvem a fer-los, però conforme han anat alçant-se restriccions i fent cosetes, anem a veure si sí que el fem. Però dins d'una seguretat, unes normes de conducta i portant-ho tot bé, perquè no hi hagi ningú rebrot durant a conseqüència del bou d'on tenim. La reacció dels portadors ha sigut de molta alegria i de moltes ganes, perquè això és una alegria i és cultura i és tradició, encara que digués molts per dir que això no és cultura ni tradició. Nosaltres anem a fer el bou de la Puríssima, com creiem que devem fer-lo, perquè portem quasi 6 o 7 mesos i preguntam, Alfredo, farem bou, Alfredo, farem bou. I jo dic, no vos puc dir res fins al final, perquè ara no s'il·lusionem i no sigui la cosa que després, dies antes o qualsevol cosa d'aquestes, el president de la Generalitat diguera, senyores, això ha augmentat de casos i no anem a fer res. Que es consciència la gent, per favor, i que siga prudent i que no es comencen a llevar-se mascarilles, ni a beure alcohol en recorregut, ni fumar, és que no es pot fer res de tot això. Entonces, que la gent que siga responsable, llevat dels corredors, que en un moment donat se les poden llevar, però el corredor és el que està damunt sempre del bou, és que porten la corda i tot això, però des de més en general, tenen que portar tot la mascarilla. L'altre dia vam estar de reunió de seguretat en l'Ajuntament i diguem el dispositiu que tenen ells, que té el que és la policia local, la policia nacional, Guàrdia Civil i totes aquestes coses, és que controlaran les barreres, controlaran que no s'aglomera la gent, controlaran que porten mascarilla tot, i a més d'ells estarem de la nostra associació 2 o 3 persones per barrera, també informant a la gent de lo que tenen que fer, lo que no puguen fer i coses d'aquestes. Jo crec que entre tots, i col·laboració per la part del públic en general, pues podrem fer unes festes dignes i unes festes que no mos diguen després heu fet que n'hi hagi un rebrot i ja està. Enguany el que tenim que fer és pensar que és un any de transició, que gràcies que podem fer bou, gràcies que podem fer bou, conforme estan avui en dia en aquest moment les coses. I ja el dic, podria plegar el dia anterior i per una ordre de Generalitat o alguna cosa dir, senyores, això augmenta molt i no es fa res. De moment, ja anem a fer el bou de la Puríssima el millor i el més digne possible. El moment del bou més, diguem, més fort, més emocionant i més això, és l'embolar. Però cosa que enguany, si en l'Ajuntament d'on tenien, no la podrem fer. No la podrem fer perquè si estem evitant aglomeracions, no anem a aglomerar i saber esperar ahir a un munt de gent. Sí que l'embolador es col·locarà, perquè l'embolador és un signe i un símbol de les bous d'on tenien. Després també s'aprofitarà aquest embolador per a que si algun bou a l'hora de baixar del camió s'haverà desenfundat una bola o alguna cosa, el tiraríem ahí recte, l'embolaríem a altra volta i a fer marxa, ja que corre el bou. Tant a la gent on tenien com a la gent forastera, que vinen moltíssim així on tenien el bou, els demanem això: dignitat, compromís i que no, quan alguna persona li llame l'atenció, per exemple, posa la mascareta o no faci res o l'altre, que no se ho agarre com a mal, que ho agarre que són moltes persones les que n'hi han i n'hi ha qui no li dona importància encara ja a esta enfermedad. La enfermedad encara està així, o sigui que això no se n'anirà mai en la vida ja. Per això estem vacunant-se i per això estem fent les coses que tenim que fer. Però que sàpien que ell no té por a contaminar-se ni a res, i per altres persones sí. Doncs el que hem de fer és respetar-se. En respecte i en educació pot generar tots els puestos del món. I que, com sempre, doncs que vinguin la gent a disfrutar d'una festa que és molt entranyable si no en tenien, i que ho facin en tota la respectuositat possible.